L'ofrena que els Reis de l'Orient fan al nen Jesús és només una de les escenes del pessebre vivent de l'Escola El Turó de Bigues i Riells. Des de fa una dècada, l'últim dia abans de les vacances de Nadal, el centre es transforma en un veritable pessebre, amb una infinitat de personatges per donar protagonisme als 525 nens de l'escola. Pues jo faig de Maria i estem aquí i els Reis, amb els patges, ens venen a donar regals als pastors. L'activitat repassa totes les escenes del pessebre, des de l'Anunciació fins als pastorets, que són dels més petits, fins a tot tipus d'oficis com els sabaters o els joiers. Estem fent de joiers, fent braçalets i tot això, collars. El dia es converteix en una jornada de portes obertes en què els pares visiten totes les escenes. Els més grans de l'escola, vestits de romans, en són els guies. Primer passem per al gimnàs, després anem per la rampa, anem donant voltes per fora, passem per P3, etc. Aquest any, amb la col·laboració de l'AMPA del centre, l'activitat ha tingut una nota solidària. A la porta d'entrada recollim diners també voluntàriament per la marató i els pares han muntat també una carpa pel banc d'aliments per recollir material de neteja i material escolar, bàsicament. I esperem fer també una mica, entre tots, la festa aquesta de solidaritat i tal, que és el Nadal, doncs poder col·laborar amb tot això també. El pessebre de l'Escola El Turó s'adapta als grups que hi ha al centre. Aquest any s'han reduït alguns grups perquè també hi ha menys classes. El que no canvia mai és l'escena més terrorífica de tot el muntatge. Esta noche vais a morir. Después de la cena y cuando os acostáis, os vais a encontrar muchas